Jo, en primer lloc, estic molt content que estic al Junqueras i animaria que vingués tots els dies que pugui ser, no? Perquè quan més parli, millor pels que no volem la independència de Catalunya, perquè jo crec que les classes mitges altes de Catalunya, amb aquest programa radical, es queden bastant contentes, no? És a dir, quan algú que escolta, algun empresari, inclús de premsa, escolta parlar d'això impost d'associacions, segur que li agrada molt, no? Algun empresari del sector financer, bancari, dic perquè la gent sàpiga el que jo modestament penso, no? És a dir, jo el que no entenc del seu missatge és aquesta visió tan optimista i utòpica, no?, de pensar que aquí es trenca amb Espanya i la Caixa es queda amb les oficines que té fora de Catalunya, gas natural, és a dir, Freixenet vendrà el cava igual a tots llocs, és a dir, que tot el que és el flux comercial no tindrà cap impost ni cap situació i que continuarem a Europa i que tot això serà flors i violes. Jo no entenc molt bé i després, ja per acabar, aquest plantejament que vostè fa, jo no veig l'encaix, no?, amb un govern de dretes com és el govern del senyor Mas. És a dir, com vostès, que són d'esquerres amb aquests plantejaments, poden entendre's amb Mas o amb el senyor Duran Lleida, que vull recordar que és un senyor molt important dintre de Convergència i Unió i no està a favor de la independència, evidentment. Bueno, el fet que vostè digui que el nostre discurs espanta no sé qui és la millor demostració que és un bon discurs per la majoria de la població. Per tant, jo li agraeixo molt també que vostè parli en contra meva perquè cada vegada hi ha més gent a favor meu, gràcies a vostè. Per tant... En contra seva no parlo, eh? Sí. Un moment, Sardà. És que hem saltat aquesta plana del videojoc. Ja no és independència sí o no. Han guanyat els partidaris de la consulta. Hem de filar... Home, que parlar de la independència, si és millor o pitjor, això ja avorreix a les ovelles. Ja ho hem fet. Bueno, ara ja és... tu o és que no puc parlar? Escolta, perquè si no vols que estigui la tertúlia, escolta, jo sí, per això tinc. És a dir, perquè, escolta, si aquí tothom decideix, no? No, decideixo jo, de moment, fins que no es demostri el contrari. Jo sé qui vull que sigui, i a més és un matís en base al que has dit. Hem passat la pantalla. Tu diràs, escolta, que tu passes la pantalla que vols. Per mi el tema de fons és la independència. El projecte que està dient el secretari general d'Esquerra Republicana, president, és un projecte per la independència de Catalunya. Home, no et sorprendrà, suposo. No, i que he dit molt clar, senyor Junqueras, jo a Madrid i aquí dic que tinc gran respecte personal per vostè com a persona i com a historiador. Gràcies. I que no parlo en contra. Ja, escolta, jo segueixo introduint matisos. Un, vostè diu que reintroduir l'impost de successions pels tram del 5% de les rendes més altes del país, això espantarà a tothom i serà una catàstrofe. Bueno, li recordo que el govern espanyol ja ha dit públicament que es planteja reinstaurar l'impost de successions. Per tant, a veure si resultarà al final que el senyor Rajoy és més d'esquerres que tots els partits de la política catalana i vostè tindrà un disgust perquè llavors no sabrà on situar-se. Per tant, calma, relaxació, parlem de coses concretes, i insisteixo, parlem de xifres, no us dediqueu només a parlar de bastants i molts i potser i una mica, parlem de xifres i necessitem recursos per ajudar a la gent que més pateix i necessitem recursos per invertir en aquestes infraestructures bàsiques de comunicació i transport que han d'ajudar la nostra economia a créixer. Per exemple, connexió amb ample de via europeu amb el port de Barcelona, amb l'aeroport de Barcelona, amb el port de Tarragona. La connexió amb el port i amb l'aeroport de Barcelona és molt més barata, és més barata que els diners que comportaria reinstaurar l'impost de successions pel 5% de les rendes més altes i, per tant, es pot finançar. Per tant, fem aquest esforç, intentem-ho, que hem d'ajudar la nostra economia a créixer. Jo els hi faig una proposta concreta que genera més recursos del que costa i que, per tant, escolti, que això és positiu. Per què tenen aquesta mania en oposar-se que aquest país tingui futur? Per què volen ensorrar les empreses d'aquest país? Per què volen enviar els nostres treballadors a l'atur? Deixi'ns treballar. La veritat creu això vostè, que Rajoy vol això, és dir... I tant, miri què ha fet ara amb aquest impost que nosaltres proposàvem sobre dipòsits bancaris, crear-lo ell, el tipus zero, perquè nosaltres no ho puguem fer servir. Però que no veu que això ho fa expressament perquè nosaltres no ho puguem fer servir? O perquè es pensa que s'inventa un impost del tipus zero? Però és que això ho veu tothom, però si ho veu el món sencer, si la sorpresa és que vostè... Com és que vostè no ho veu? No se n'adona. Perquè la veritat és la diferència. No se n'adona que quan el govern espanyol posa un impost nou a tipus zero, no el posa pas per cobrar, perquè si no, no el posaria a tipus zero, sinó que el posa per impedir que nosaltres puguem disposar d'aquesta eina per ajudar la gent d'aquest país. No és per vostè, amic meu. Escolti,
preguntem als oients, els oients que truquin i que diguin què els hi sembla. Però pregunti-li al Rajoy, home, pregunti-li. Escolta, vostè té diputats al Parlament espanyol, que li pregunti, i li explicarà per què ho han fet i no és per Esquerra Republicana. El que passa que, com vostè pot imaginar... Perdoni, que no és per Esquerra. Ell no pensa tant com creu vostè pot imaginar, la confiança que ens generen les declaracions del senyor Rajoy són escasses, perquè el senyor Rajoy també és el mateix que va dir que no tocaria les pensions i les ha tocat. El senyor Rajoy és la persona que ha incomplert tot el seu programa de dalt a baix, si té el rècord mundial d'incompliment de programes electorals. Però com ens pot demanar que confiem en algú que sempre que parla menteix, que ha fet just el contrari de tot el que va prometre en campanya? Però com això ens pot generar confiança? Com vol que tinguem confiança en un estat que té el rècord mundial de suspensions de pagaments? Com ens pot demanar això? Com ens pot demanar confiança en un estat que té el rècord d'incompliment de directives europees, que té el rècord d'expedients oberts per saltar-se la competència comunitària? Però que no ho veu, que tot això fot riure, demanar confiança en aquesta gent? Però no m'ha contestat el que li he preguntat de les relacions amb el resto d'Espanya, evidentment. De què passaria amb la Caixa, què passaria amb Gas Natural, què passaria amb les empreses del Cava? Ja veurem. El mateix que passa... Ja veurem, El mateix que passa amb les empreses alemanyes que tenen seu a Catalunya i amb les empreses catalanes que tenen seu a França. Doncs exactament el mateix, que per això es va inventar Europa, i el mateix que passa amb les oficines del Banc Bilbao o del Santander que estan a Catalunya. Viva l'utopia, amic meu. Ai, però quina mania. Però per què vol fer por la gent? Què diu? Que ens amenaçarà? Ens està amenaçant? Que expliqui la veritat. Jo no amenaço res, jo soc català com vostè. Si no ens està amenaçant, tranquils, que passarà el mateix que passa amb tothom. Però quina mania en veure fantasmes a tot arreu. Màrius Querol, sisplau. No parla de cap risc, no parla de cap cost, és dir, l'utopia quasi m'està convencent per ser independentista. L'estat, clar, és això de què es tracta. És meravellós, això. Bueno, molt bé, doncs vol dir que ho estic fent bé. Escolti'm una cosa, miri, l'estat espanyol serà el primer interessat en que Catalunya se'n surti, perquè el 70% de les exportacions espanyoles passen per Catalunya camí d'Europa. Per tant, el primer que voldrà que Catalunya se'n surti, que formi part de la Unió Europea, serà el propi estat espanyol. Per si l'estat espanyol ens demanarà, per favor, que li donem un cop de mà. Per tant, estigui tranquil, ja l'ajudarem. Tu sàpiga, s'obriran els Pirineus per la zona d'Aragó en breu, no? ¿Cómo dice usted? Tu sàpiga, s'obriran els Pirineus per la zona d'Aragó en breu, no? D'acord, que s'obrin. Perquè no hi ha més remei. Molt bé, doncs que s'obrin. No veu que no ho podrà pagar? Que no veu que pagar 60 quilòmetres de túnels a través... Que no veu que... Escolti'm una cosa, miri. Que no ho veu que les infraestructures prioritàries, segons la Comissió Europea, no està inclòs la travessia central dels Pirineus, 60 quilòmetres... Que no veu que vostè no el pot pagar? Que no veu que la prima de risc que vostè ens va pagar a tots nosaltres per culpa d'aquests disbarats i d'aquestes autopistes sense cotxes i d'aquests trens d'alta velocitat sense passatgers que vostès han fet a tot arreu de l'estat espanyol i que ara ens aboquen a tots a la ruïna? Però com vol que els ciutadans de Catalunya li fem cas, per favor? Màrius Querol. Ànimo.